fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà per dir d'avui el mal farem fugir. Per tu lluitarem, cridant si vindrem, el món salvarem, mai no ens rendirem. Codi Terra. Aquest cop funcionarà, segur. Endavant, Pla Alfa. Yumi, sóc jo. Escolta, ja he iniciat el Pla Alfa. Els 5 simulacres han funcionat. Molt bé, demà parlaré amb els pares. Perfecte. Ho diré a l'Ot i a l'Ulric. Fins demà. Jeremy. Que no sent, Jeremy. Jeremy, desperta't. Jeremy. Aelita! Mare, pare, que podem parlar un moment? És sobre l'amiga amb qui m'escric. Vau dir que podia venir una temporada, oi? Sí, però parla'ns-en una mica més. No sabem ni com es diu. Aelita. Aelita, què? Doncs Aelita, Lyoko. És japonesa? Doncs sí, japonesa. I què fan els seus pares, reina? Són informàtics. Bé, doncs. D'acord. Pot venir a casa amb nosaltres. És fantàstic! Us estimo! No us en penedireu. És fabulosa! Adeu, fins al vespre! Molt bé, i com es diu la teva cosina, Ot? Aelita. Aelita. I d'on és la teva cosina? És... d'Holanda. Bé, els seus papers estan en regla i els teus pares la recomanen molt. No veig cap motiu perquè no pugui venir a estudiar aquí. Aviseu-me quan hagi d'arribar. Visca! És fantàstic! Au, vinga, quin em porteu de cap, ja? Sabeu prou bé que els alumnes no hi podeu entrar, aquí, menys a les 8 del matí. Teníem una entrevista amb el director, Jim. La cosina de l'Ot ve a estudiar aquí. Ah, quina excusa més ridícula! Us penseu que sóc idiota o què? Home... Calla! Esclar, creieu que no sé que entremeu alguna amb en Jeremy i la Yumi? Desapareixeu al mig del parc com per art de màgia. Us passeu un munt d'hores a l'habitació. No és cap delicte, això. Potser no. Però us aviso. Un d'aquests dies descobriré quin em porteu de cap, vosaltres 4. Au, correu a esmorzar, vinga! Haurem d'anar amb compte. Si en Jim continua fent de Sherlock Holmes, acabarà trobant el nostre túnel secret. Ei! Escolteu! Bones notícies. Els pares han dit que d'acord. El director també. La falsificació que has fet de la carta era molt bona, Ot. No me'n sento gens orgullós, però és per una bona causa. Jeremy, què passa? D'acord, ja venim.
Aquesta vegada sí! Funciona! Funciona! Ho veig i no m'ho crec! Visca! És genial, tio! I trobes qualsevol cançó que vulguis. Tinc unes ganes que arribin les vacances. No ets l'únic, t'asseguro. Ei, sí. Has vist l'Ulric i la seva colla aquest matí? Doncs sí. On, al menjador? No, anaven a les habitacions, Jim. Sí, gràcies. No trobes estrany que hi vagin a mig matí? M'ha estranyat molt a mi, de debò. I el més curiós és que hi han anat amb una que no és ni interna. Amb qui vols dir? Amb la Yumi Shiyama? Ets pitjor del que em pensava. Molt bé. Quina és la notícia? Aelita, mira, no sé com dir-t'ho això, però encara que no t'ho creguis, esperem la teva arribada. De debò? De debò! Em podeu materialitzar? Sí, el programa és aquí. T'asseguro que no ha estat feina fàcil. A part de desfragmentar la matriu inercial, he hagut de compilar les correlacions d'ADN per aconseguir que... Einstein! En fi, abreujant, que funciona. Ai, que contenta que estic. No m'ho crec. Comença-t'ho a creure, perquè ha arribat l'hora de fer el gran viatge. I després, bon vent, Xana! Un moment. Què? Això no és tan senzill. Primer d'entrar al programa al superordinador i instal·lar-lo. Després l'Aelita haurà d'anar a la torre que he creat expressament al bosc de Lyoko. És allà on es desvirtualitzarà. I després apareixerà en carn i ossos en un dels escàners. D'acord, me'n vaig al bosc ara mateix. Molt bé. Nosaltres anem cap a classe, ara. I després, a la fàbrica. Fins després, amics meus. Aquesta nit serem 5 a sopar. Què feu? Ja en prepareu alguna, oi que sí? No, hem vingut a estudiar junts. I un bé negre, n'estic tip de les vostres mentides. D'aquí no se'n va ningú fins que em confesseu què trameu. Jim, es pot saber què passa? M'alegro que sigui aquí. Encara no ho sé què passa, però aquests bergants em porten alguna de cap i jo penso descobrir-ho. Què és això, una altra de les teves històries absurdes de complots i túnels secrets? Què vol dir, absurdes? Absurdes, sí, m'ha sentit bé. Però, senyor... Escolta'm bé. El teu comportament i les teves paranoies de gent secret ja em comencen a cansar. Dedica't a les classes d'educació física i anirem tots més bé. Què hi feu aquí? Marxeu, ja hauríeu de ser a classe! Ja la veig! Els animals poden viure en qualsevol condició a la terra, al mar i a l'aire gràcies als seus diferents sistemes respiratoris. Cada cop falta menys. En italià, la paraula città, que vol dir ciutat, és invariable. Hi ha algú que me'n pugui donar un altre exemple? Jeremy, m'heu de venir a ajudar. Quan els animals i les plantes respiren, absorbeixen l'oxigen i deixen anar diòxid de carboni. Els éssers vius aquàtics... Ei, per què l'obres? És l'Aelita, està en perill. I ara observeu aquesta equació. Aquesta equació ens dona una cosa molt important. Qui la recorda? Jeremy? Au, va, t'escoltem. Una granota? Una granota, que divertit! Ei, espera'm! Et deixes això? Deixeu-me passar, perdó, gràcies. Aviam, ho sap algú? Ningú? Ulrich, Molt bé, no t'escoltem. passa res. Has de venir al parc, és urgent. D'acord, ara vinc.
Perdoni, hauria d'anar a la infermeria. Em podeu dir què ha passat? El Sean ha entrat en acció. Sap que s'acosta al seu final i no es vol rendir fàcilment. On s'han ficat? Aelita, que em sents? Heu trigat molt a venir. Ja veig la torre del bosc, però uns blocs no m'hi deixen acostar. Ja t'he localitzat, no pateixis. T'envio reforços. Que se venguin. Quan no hi hagi perill, vés al centre de la torre i jo iniciaré el programa. Us transferiré al bosc de Lyoko, una mica al sud d'on es troba l'Aelita. Som-hi, nois. No em falleu. Transfereixo la Yumi. Transfereixo l'Ulrich. Transfereixo l'Ot. Escanejo l'Ulrich. Escanejo la Yumi. Escanejo l'Ot. Virtualització! Molt bé, Jeremy, ja hi som. Perfecte. Preparats, començo a iniciar el programa de materialització. Oh, no! Però què he fet? Algun problema? M'he equivocat de CD! No és un programa, és un d'aquells vídeos de l'Ot. Prou! He de tornar a l'habitació. D'acord, però afanya't. Oh! Has fet un vídeo? Sí, i m'ha quedat molt bé. Com es titula? Break, break, breakdance! Au, vinga, ja n'hi ha prou de perdre el temps. Hem vingut aquí a fer neteja. Senyor, sí, senyor! Molt bé, comencem. Aquest cop ja som meus. Va! Això és massa fàcil. Aelita, via lliure. Ja hi pots anar. Mireu-la. Pot ser l'última torre. Què, fent campana? No. M'he deixat una cosa a l'habitació i... He de tornar a classe ara, Jim. No, fins que no em diguis què heu estat tramant durant tot el curs. I aquest cop no esperis que el director vingui a rescatar-te. No
tu, vine aquí, barrec del dimoni! Torna aquí, et dic! Ja veuràs quan te replegui! Jeremy, para! És un ordre! Ei! Jeremy! No! Ai! El turmell! T'has tornat loc, Jim! Ha caigut per culpa teva! El turmell! Jeremy, que em sents? Jeremy! Som a la torre! Jeremy? On deu ser? 3 quarts d'hora per anar a buscar un CD és molt de temps. Espero que no li hagi passat res. Au, sempre ho veieu tot negre, vosaltres. Tranquils, segur que no li ha passat res. Què? Encara et fa tan mal? No, ja no. Segur que ja puc caminar. L'única cosa que no pots fer ara és caminar. T'hauràs d'estar una setmana sense posar el peu a terra. Una setmana? I si et queixes no et penso deixar ni unes crosses per moure't. Jim? Això és la gota que fa vessar el got. Recorda que t'havia avisat. Aquest cop la teva paranoia ha provocat un accident. Em sap molt greu, senyor, de debò. A mi també, Jim. Ho sento, però t'hauré de despatxar. Despatxar! Despatxar! Què ha sigut això? Que puc anar al lavabo? Ho sento, el metge ha dit que no posis el peu a terra. T'aniré a buscar un orinal. Jeremy, mira, vull que sàpigues que em sap greu. Estava tan convençut que tramàveu alguna cosa que suposo que m'he passat de rosca. M'ho mereixo, que em despatxin. Em pensava que tu i els teus amics teníeu algun secret amagat i el volia descobrir. Què hi farem? Us trobaré a faltar, nois. Espera un moment, Jim. No anaves tan desencaminat. Què? És veritat que tenim un secret. Aleshores jo tenia raó. Explica-me'l. Escolta, m'has d'ajudar. Si ho fas, parlaré amb el director. Si li explico la veritat, és molt probable que et torni la feina, no? D'acord. Tracte fet. Et porto l'orinal. És allà, darrere del roure. Para! Davant teu. Sí. Tenia raó, tenia raó! Tenia raó, tenia raó! Fletxa làser! No! I aquest ésser virtual superpoderós, el Shanna, ens vol destruir. La Elita és l'única que pot desactivar les torres. I la nostra feina és ajudar-la en tot el que puguem. I aquesta Elita és la que viu a Loco? Loco no, Lyoko. L'única manera de destruir el Shanna és desconnectar. Però primer hem de materialitzar la Elita. I això és el que farem avui. Ja hi som. Ostres. Carai, que fort. No ho hauria dit mai. Elita, va tot bé per aquí?
Jeremy, per fi. On t'havies ficat? És llarg d'explicar, massa llarg, però tinc el programa. Creuem els dits i confiem que funcioni aquest cop. L'instal·lo. Vine amb mi, Ot. No! Té un regal! Ulrich, només quedes tu. Tu, tros de ferralla! Els meus amics no els toca ningú! Triangulació! Vinga, Ulrich, carrega-te'l! Ensenya-li aquest xana qui mana aquí! Jeremy, l'Ulrich s'ha... Jim! Sí, en Jim. Tranquils, és de la colla, ara. Què? Impacte! Ulrich, darrere teu! Has de protegir la torre. No resistirà una altra sotregada. Confia en l'Ulrich. Aguanta, uns segons més i prou. Ja falta poc, Aelita. Col·loca't al mig de la plataforma. Molt bé. Preparada pel gran viatge? Preparada. Endavant, doncs. Codi terra. Per fi ha vingut. Benvinguda a la Terra. Que bé!